I acabam amb una lesió que afecta una de les grans esportistes espanyoles dels darrers anys. Carolina Marín, llegenda del bàdminton, la campiona olímpica mundial i europea, s'ha romput el lligament creuat anterior del genoll dret a un torneig disputat a Indonèsia i haurà de passar per la sala d'operacions. Marín, que aquesta temporada, ja ho sabeu, competia amb el club bàdminton Pitius d'Eivissa, estarà al manco 6 mesos de bàsquet.